Anem a passar ara al monomi. Realment un monomi és el mateix que hem vist abans, però ara li posem nom. Aquests 5x que veiem aquí, que serien 5 barres rectangulars, 5 peces rectangulars verdes, això se'n diu monomi. Però aquest que veieu aquí de 5ab al quadrat també és un monomi. I em direu, què ha de tindre un monomi? Un monomi significa que és una expressió algèbrica, senzilleta, com veieu és senzilla, formada pel producte d'un número, veieu? Un nombre, un 5, en aquest cas el 5, podrien ser un -2, un 3, el que sigui, un número multiplicat per què? Per lletres, veieu? La X, aquí la A, la B, pot ser qualsevol lletra, que es diuen lletres o incògnites. Per tant, en aquest cas seria 5 el nombre, la incògnita X, en aquest cas seria 5 el nombre, A i B, les incògnites. I després també es divideixen en dues parts el monomi. És a dir, tenim aquest monomi, anem a fer aquest, el 5x, i el monomi es divideix en coeficient i part literal. Hem dit que el monomi era un número amb el seu signe i lletres. Per tant, el número amb el seu signe serà el coeficient. Això és el número i el signe. Per tant, el coeficient en aquest cas serà 5. I la part literal són les lletres amb el grau. El grau què és? En aquest cas d'aquí, anem a veure aquesta d'aquí, és el grau, el 2. Ja sabeu que el grau és l'índex que té, el superíndex que té les lletres. Això és el grau, que m'ho he deixat. Bé, anem a fer la part literal, per tant, d'aquest monomi. Hem dit que el coeficient és el 5 i la part literal són les lletres amb el grau. Com no té res és un 1. Doncs la part literal és una X. Ara anem a fer l'altre. Agafem aquest d'aquí i anem a ficar-lo. El monomi és 5ab al quadrat. El coeficient hem dit que era només el número 5 i la part literal, les lletres amb el grau, tota aquesta part d'aquí. Veieu que es separa AB a la 2. Per tant, recordeu el que hem dit de que havien de ser termes semblants per poder-se sumar? Doncs aquí és molt important. Una pregunta, jo podria sumar aquest monomi amb aquest? La resposta seria no. Per què? Perquè els termes semblants han de tenir la mateixa part literal i com la x no és igual que ab a la 2 o al quadrat, no podem sumar. Una altra coseta que ens podem trobar, quin seria el monomi oposat de 5x? El monomi oposat de 5x ja sabem que seria menys 5x. És a dir, si jo tinc 5 peces verdes rectangulars, serien 5 peces vermelles rectangulars. Això ho sabem perfectament. Per tant, què canvia? Tenim la mateixa part literal, que és la x, el mateix nombre, però canvia el signe. Sabent això, anem a veure l'oposat d'aquest monomi, del 5ab al quadrat. Com seria? Hem dit que deixem la mateixa part literal, ab al quadrat, el mateix número, però canviem el signe. I això serien monomis oposats. Mateixa part literal, mateix coeficient, però amb signe contrari. Bé, aquí teniu un resum de lo que hem dit. Els oposats que us he ficat aquí, el coeficient que es forma d'un signe i d'un nombre i la part literal d'incògnites i grau. El grau del polinomi el veiem per el superíndex que hem dit. En aquest cas tindria un 1, per tant el grau seria 1. Del 5x, anem a fer aquí, del 5x el grau seria 1. I del menys 5ab
què en penseu que seria el grau? Molts direu 2, però no. Per què? Perquè jo tinc aquí un 2, però la A què té? La A no té res, per tant és com si tingués un 1. Llavors tinc un 2 i un 1. I si unes potències s'estan multiplicant, els exponents es sumen, no? Per tant, tindríem un grau 3. Per tant, hem d'agafar tots els exponents de cada lletra que tenim a la nostra part literal. I per últim, i ja us deixo, imagineu-vos que tenim aquest exemple que ho teníem semblant a quan fèiem la propietat distributiva. Nosaltres tenim aquí un monomi, ara ja sabem diferenciar monomis, però aquí tenim un altre número. I aquest número no es diu número, es diu terme independent. Té termes independents, un polinomi, que això ja ho veurem. Llavors, aquest és el monomi, i aquest es diu terme independent. Penseu que és com que no depèn de cap lletra, per tant és independent el sol. Llavors, ja estem. Recordeu que heu de completar el guiamat, que és molt senzill, aneu cap enrere si ho necessiteu i apuntar els dubtes per el pròxim dia preguntar-li a l'Alba, és a dir, a mi. Doncs ens veiem a classe.